Quins records tens del carrilet? Ah, molts. Molts perquè es dona la circumstància que jo vivia allí mateix tocant a la línia del tren, on hi havia la caseta d'una casilla, caseta, dic caseta per dir-ho en català, però una casilla que servia per guardar un pas d'un camí que va fins a Vilaseca. Jo vivia allí, encara hi visc. Aleshores jo enqueixo aquest tren i anava al col·legi, anava a la platja, coneixia tot el personal de la companyia, la casillera que estava allà al costat de casa meva, allí tenien una vagoneta de vies i obres, i em feien pujar, jo era com vosaltres, i em feien pujar a la vagoneta i anàvem a passejar per canviar unes travesses o fer el que sigui, i vaig viure molt, molt bé, no? Em deixaven pujar a la màquina, a l'hivern quan feia fred, em deien, vinga, puja a la màquina que estàs, no tindràs tant de fred, perquè jo pujava al dematí per anar a col·legi a les 9 del dematí, eh? Jo havia viscut molt.